Bones a tots, gent de YouTube, aquí el Baricoque fent la presentació del primer vídeo de LoL del canal on el nostre equip, Letzo Pachanga, s'enfrontarà contra Diamantes en dos partidetes que esperem trobeu entretingudes. Per primer cop farà aparició un tal Copet de Neu, que és el nostre midlaner. Esperem que us ho passeu bé. Vinga, hasta luego. No, però has recollit plats abans de posar-te a jugar? Sí, però ara he recollit. Pillo un mundo. Al final que jugui Hearthstone i comenti. Ah, un Nasus, me da gust. Gravaré per l'Enzo Pachang un Hearthstone amb l'Isaac. Oh, aquest mazo és molt troll, Així és que si guanya... Aquest mazo té molt de sustain, Però hem de gravar sense que ell ho sàpiga, tio. Clar, evidentment. Sí, És el que faré. Estic jugant un mazo que no és ni tier 2, Tier 2. És un ser que posa l'Skype bombeta. Quina monedeta, Bueno, a veure, i... No em fa cap mena de gràcia. Com era jo de... Tens lethal. Ah, sí! I que no el va parlar... Que no el va parlar... No el va parlar una setmana. Tens lethal. Però perquè estava... Perquè, segons l'explicació de l'Uri, segons l'explicació de l'Uri, era que el Jaume estava fent un Hearthstone i va passar l'Isaac per la porta i va veure així en plan ràpid com anava la partida i li va dir «Però lol, Tete, que tens lethal!» I llavors el Jaume va anar full face i el va deixar un toque de vida. El va deixar un El va deixar i el següent torn el van matar. I es va cabrejar un huevo i va començar, és que puta Isaac! Però és que el més bo és que era la partida per pujar a leyenda o de la penúltima per pujar a leyenda o alguna cosa així, saps? S'està gravant la cuina! Hòstia, que bo que va ser jo, tio! La cuina! El cafè! Que no puc, que estic en rank! Val, per al cafè, diu. Tio, Un racó, això no ho vale. diguis, que si no ho vols tallar del vídeo, tio. Adéu. Tampoc és plan de que... No, És veritat. Per haver dit aquesta frase, Álvaro, ho has de posar. És que tampoc és plan de que gravem aquí tota la vida personal, tio. Canal. Oh, el tiro TPTT. ¿Qué cojones aquí llamo pati largo? Ja és nou el pati largo, de fa un mes. Que camina com un subnormal. Sorry. Tenen Tinc un popinuelo, però. Tenen una farmacèutica, tio. Tenen una farmàcia andante. No. I aquesta tia té el seu escut. S'ha agat un toque o què? No! Com s'ha quedat la merda aquesta? Ja et va? Li he donat un minion en lloc de la Diana. Me la feia, si no, tio. Merda, tio. Bona, salves. Ui, l'arbre. Fuà, vaig 0-2, tio. Ah, què dius? Normalment el nostre mid carrileja, però avui no està en forma. Como podéis Joder, ver, és que estic chicos. tenint molt mala sort, tio. Ese es. El nostre Fuà, és mid que- va estar en promo per platino. Me l'hauria fet, La va tio. perdre. Ja. Bon silenci. Fa un mal rollo aquest chaval. Ja que sí, tio. Està la Diana, per ahí. Ja, pireu. Bueno, he pagat una mica. Va, home, va. És que hi ha La Diana. bastants. Oh, tio. Està acumulat. Porta 3 kills aquesta tia ara. Dios. Ho té un blue. Vale. Bé, Martiqui, bé, en la fem. No tinc sombra fins 10 Deu segons. tenir igual perquè s'ha tirat molt enrere. Pels minions, ara vindrà, tranqui. Espera una mica, a veure. Com t'has mort, Jordi? Perquè vaig molt enredadit, tinc molt poc farm. What? Sí, ves. Que no se't fan. Bueno. Sort que no se'n feien. LOL! Ah, Uri, tío, es que... Lol. ¿Qué cojones heu fet? Ui, Que acabes de donar una doble de gratis. Pensava que em feia a l'hivern. Però és que a veure, tu també t'has suïcidat, tio. M'ha suïcidat. Queda't per baitejar que no et maten. Queda't per I m'he baitejar, no apropat, vol dir, tio. mira.
Drac, anem al drac. Està l'Iber. Déu Yeah. guard. Què és això? Ai, Què que és això? mal, tio. Per què tenen tota la vida ara, si teníem... Perquè és el que m'ha passat a mi amb el Pau abans, que m'anava a fer l'hivern i ha recuperat vida, tio. És que no sé si ho has vist, Pau. Dic, abans els fem tenen un toque de vida. I ara tenen tot. Sí, crec que té una habilitat l'hivern per recuperar vida, tio. Què cony ha passat aquí? Albert. Quanta vida recuperada. Bona. No té maná. Està líder, noia, what the fuck. Anem a per líder. Vamos a És investigar. que l'hivern Està rebenta. buscant el Jordi. Uau. Madre. Però què feia la Diana aquí? Què diu l'Iber? Però tu, Albert, no estaves al llit. M'ha fet one shot la Diana, tio. Que asco fa Sin duda. l'Iber. És que amb l'Hiper... Perquè l'únic que pega és la Diana. És de Sonia, tio, de merda. Per què té aquí un... bitxo enorme? Florece. Uau, és que només amb això ja em treu una vida. Vale. Ara es curaran. Tota la vida ja tenen. Vull completar això. Tengo las herramientas necesarias. El problema és que la Diana va jugant. Pones. Bueno... És legendari. És que no m'he pogut ni moure, tio. No, és que clar, es curen tant perquè tenen l'Hiper i la Soraka. Buah, és que està bé. No s'hi pot fer nada. Jo rebento, amb la meva escurs treuen, però... No arribo. Tu puta buena manera, coño. Tiren la segona tot. He hagut de tirar ulti pel merdes aquest. Estan en la merda, Martí. El pones que em fan guanyar. Ja. Parla. Oi, l'he fotut, Però, a base. Oh! És que els he deixat en la merda. O sea, he pagat un montón, tio. Dios. Mira el que li he tret. Que bona! Es hora de hacer un... Martí, Vaig intentar pillar Martí, una cua a la- queda't davant meu i quan el Diana em salti, Que l'estones. jo rebento, Com rebenta? Tenim millor equip que ells, tio. El Lee No matem a guanyem. ningú, tio. prevenido. Que jo no estic, tio. Cuidao la Diana, cuidao. Li he donat... LOL. Però la Diana. Té Sonia, era Diana. He pagat, mira-la. Mira, però és que la farmàcia, mierda. Per fi, Ah, tio, farmàcia. saps? Què cojones és això? Em fa Tu, botar. va, Ah, tu, que la va, pregunta aquesta. tenen una de Sí, healing. ja m'ha hagut aquella, m'ha gustat. És que la farmàcia, tio. Albert, pega, tio. M'hagués fet més poc a la puta aquesta. La puta farmàcia. Que mira com es curen, És tio. que la puta farmàcia, És tio. insane. L'ha matat el de tu, no està bé. Bueno, no està bé, però... És que és tot la farmàcia de los cojones, tio. No està bé, no. Ho podem fer. Ja està. Ja està, adéu. Sí, sí. Ja està. Vale, va, ara Hem ja guanyat la està, ara partida, anem a pujar. Ja està, hem guanyat, ha fet trampa, hem guanyat. Ei, anem per la puta. Popi, tot de la Popi, tot de la Popi. Tot de la Popi, ja dic. No podem, és que no, Podem per S'ha de protegir el Bartet. Però ja, Cura. vinga, adeu. El problema és que anem 11-30, tio. No puc tirar el flash, tio. I no els baixo, tio, és que me'ls faria de 3 bàsics, alguns, tio. Si Sí, no fos tio. per la farmàcia. I Li jo no, han fet focus a l'Àlvard, ja. No m'ha sudat. bàsicament. Per què no ets bajo? hòstia. Soraka. No us pagueu, perquè... Falsa. No feia falta la ulti, però bé. Sí, per si acas, perquè Mira ja la pista, tio. em donava mala espina, aquí. Jo no sé què Mierda. Em sembla tot. Cuidado, per darrere. La Poppy Pin també. Però a veure, algú pot venir a... No podem dir. No me jodas. No, no vagis de cara. No, de què la cara? Tothom, Igual, aquesta, no. tia. Hòstia. És que ni de cara ni de no cara. He anat a veure si amb la Q recuperava vida jo, però... Si et fiques a la ruta, ¿A quién no le gusta que le apunten?
No, com s'ha curat? Què coño és esto? Què ho fes? Jo li he donat a la... Està la Poppy a un toque i de sobte està full vida. Fem-li focus a aquest gilipolles, tio. Bona Martí. Soc un expert en tocadracs. Dios, de què ha anat? Tot el límit. S'ha quedat curt. Què? Dios. Madre de Dios. Que l'heu fidejat un montón, tio. Què cojones? Tio. 3 de 3. Y se hizo la magia. És que l'heu fidejat massa. No recordeu quan el drac es va fer una quadruple o algo? Sí, No sé què va ser, una los dragones están racha asesinados. una triple o algo. Amb mi va ser... La verdad. No toquen vibrantes de Dios. Sí, bueno, aquesta partida la penjo a YouTube. Sí, deixa'm que desitjar. Home, no. Ja diria que sí, Go. Mira, l'he donat. A la farmàcia. Vengo a la farmàcia. Que no veig una merda, està tot ple d'herba, tio. És que ja no veig la Yo merda, me tio. voy. No me voy, tio. Tirada. Em passa, però... Hòstia, puta. Hola, però com m'ha donat? Pagueu-la. Torre. Tía, ningú la pega. Hòstia, Mira mira com això. es cura, lol, com Aquí es recuperen cura. aquesta vida tots? No ho sé, tio, van mega doping, tio. És que... Estarà Diana. No és possible. Toma ya un geyser. Mira la civil, mira la civil. Ja l'he deixat en la merda, tio, que puto asco. I no us l'heu fet, tio. Està la Diana pagana ja, però bueno. La Sí, Diana. si m'ho acaba de matar. I estas son las partidas de cada día de Pachanga. Mi vida en pro. Esto es el pan de cada día. Merda. Jo surto amb 13. Si Què vas aguanteu... tu? Si aguanteu guanyant. Claro. Jo crec que pel minut 50 guanya 5 És que, tio, va creant coses, tio. No, una cosa, si aguanteu al minut 50, GG, eh? A minut 80, no? Al minut 80, GG. Amb el 240. Estan ballant, ja està, hem guanyat. Ja està, ja Ui, està. Chucky! Està ballant, hem guanyat. La sola que la merda. Easy. Mira. Mierda. Me tirava al banc. Els hem... Però seguiu? No gol, com m'arraven. Vaja, això, tio. Vale, ja està, hem guanyat. Seguim amb mi, no, tots amb mi. Varo, Jo defenso. Però que no tenim inhibidors. Hauríem de fer ara. Que no tenim Sí, inhibidors. bueno, però... Hòstia, no tenim inhibidors, i els minions Però- s'acaben. No tenim timba. La malparida aquesta. Vaig a fer Baron. M'acompanya. Ah, no. Albert pega com un guarra. Ja ho faig, però... Sense. Jordi, tira de la civil. ¿vale? Esportivo. Antiesportiva! Aguanta. Uri. Adéu, Albert. Dios. LOL! Em pres bàsic. Quins hits del poder. Jordi, com va, tio? Gol! 16 bueno. morts. Però tinc més baixes que el mig. Home, Home, vaig 3-10 jo. Home, el jungla... Ha pillat la farmacèutica. Tenen tots uns escuts de 500 de vida i els curen tots. Ho intento, però no puc. Com s'ha recuperat així? Aaron li tira la ulti quan té l'escut i la ulti no li fa... Ah, no, sí que li ha fet. Mira com li tot allà. Si no peten el Nexo... Hem guanyat. Va, vaig tot, sí, ja. És que he volgut pillar una AP perquè si no...
Però l'anterior partida ens ha sortit per la culata. Per la culata. I ara estem disposats a redimir-nos i fer una altra partida. Redimir-nos. Tarik, mierda. Me cago en... Blitzcrank y Tarik, ¿qué cojones? Has de fer patada, els pilles a tots amb la patada, saltes amb un guard al mig, tiro bola i tant els fem a tots. El Martí tira ulti, tu fas ping-pong i... Bueno, en realitat és veritat, si el Martí es pilla tots en fila amb la ulti, el Joel tira un guard a Sí, bueno. darrere i li fa insec a tot l'equip. O perquè els pilli tots en línia amb la Se ulti. alían los astros, eh. Pues podria estar bé, en veritat. Si de sobte em transformo en Faker i... Però tu ja no eres faker, ja. Soc millor que Faker. Estava dient que em transformés en Faker per ser més dolent del que soc. Ah, vale. Però abans ens ha fet carrito la teva línia, tio. Que no Descarro. torni a passar. Reflexiona sobre els events passats. Niño i que no rata torni a ese, passar, chaval. no? Y mi niño rata ese no me... No, però és que m'ha tirat flash. LOL, però digue'm una cosa, en què et bases per dir que sóc dolent? Però lol, que tinc 100 cas de maestria. No, però tu digue'm en què et bases per dir que sóc dolent. És que- Juro que per la barba del Gripax que em faré aquesta gent. Uai. Que barba de Gripax. Cuidado, el baricoca. És que no m'estava arriscant allà perquè pensava que estaven... No, per espantar-me. Uf, però millor de ser ràpid, perquè... Ha estat ràpid, he cagat, però és que... Igual. Has escrit throw de En llançar. sèrio? En sèrio volies dir through, o sigui, de través? Sí. Ah, és veritat, Total. l'he cagat, sí. El bon anglès de l'Àlvar. Na, na, Ja na. Vaig, entro. Aquest està molt. És que no tinc engany i treu un motor. No té flash, eh? Tanquejo. S'escapa el Tarik. Lol. Ai. Sabia que estava mega mort. LOL. No, està el Blitzcrank. Està tothom, tio, està bé. LOL, l'eco? What the fuck? Sí que va ser ràpid. Vaig a bot, tinc ulti i... No sé si em puc fer aquests... Buah. Són 4, Oriol. Ah, ja. A veure si... Que lamentable que ha sigut esto, tio. I hauries de fer contra el jungla en aquest Blitzcrank. LOL, s'ha de fer un Blitzcrank jungla! Tota la vida. Millor no li flashis contra el jungla. Però aquest Mira tio que s'ha ja- fet molt danyo. Això es fa immortals, Què? M'ha matat, tio. Un hit, LOL! Ah, vale. No em mata. LOL se't fa? No sé què m'ha matat. Està algú en la merda o què? Hòstia. Plàtans, veiem plàtans. Oh, merda. Vale.